Comencem per les conseqüències econòmiques. La guerra en general i els bombardejos en concret van comportar la destrucció de materials i de milers de cases, de pobles i sobretot ciutats, com per exemple Madrid o Barcelona, que van ser bombardejades com a instrument de terror sobre la població civil. Però també van ser destruïdes fàbriques i instal·lacions de tot tipus, com ponts, ports, vies de tren, etc. Per exemple, Barcelona va ser bombardejada per primera vegada el 13 de febrer de l'any 1937 i fins al final de la guerra va ser atacada 384 vegades, per la qual cosa es van construir més de 1.000 refugis subterranis. La guerra va comportar una gran misèria a causa de la manca d'aliments. Faltaven molts aliments, així que el govern va decidir controlar la distribució dels aliments bàsics, com per exemple el sucre, l'arròs, l'oli, el pa, les mongetes, la farina, etc., amb el racionament. Per recollir aquests aliments calia una cartilla de racionament, de la qual en parlarem sobretot en el vídeo del tema del franquisme. Sense les reserves d'or amb les que el govern de la República havia pagat l'ajuda de la Unió Soviètica a la Guerra Civil i l'endeutament del règim franquista per pagar la col·laboració alemanya i italiana, Espanya no recuperarà la seva producció industrial i econòmica i sortirà de la crisi financera fins a la dècada dels anys 50. Recordeu que el bàndol sublevat, que Franco, guanya la guerra gràcies a l'ajuda militar de Hitler i de Mussolini, però aquests perden la Segona Guerra Mundial. Així que després la resta del món no tindrà ganes de tenir res a veure amb el règim franquista, que haurà d'establir a Espanya una economia autàrtica. I què és això? Doncs l'autarquia és el sistema econòmic en el que un estat, en aquest cas Espanya, s'ha de procurar els seus propis recursos, s'ha d'autoabastir, evitant les importacions, les compres a l'exterior. Però de totes maneres, aquesta economia autàrtica la veurem en el proper vídeo dedicat al tema del franquisme. Ara, les conseqüències polítiques de la guerra. Franco va imposar una dictadura a Espanya durant 39 anys, des del 1939 fins a la seva mort el 1975. La dreta i l'Església Catòlica el van recolzar des de l'inici i fins al final. Es va establir una censura. Què vol dir això? Doncs que no hi havia llibertat d'expressió per publicar llibres, per filmar pel·lícules, etc., per un munt de coses, per la premsa, etc., amb l'excusa de preservar la moral i la ideologia franquista. La pàtria, la religió i la família eren intocables. Mireu, per posar-vos un exemple, Charles Chaplin, actor i director de la pel·lícula El gran dictador, entre altres, estava censurada i prohibida a Espanya. Es va exercir també un gran control, un ferri control sobre la població. Es van retallar les llibertats i es va portar a terme un gran adoctrinament per presentar el bàndol franquista com el salvador de la pàtria. Aquest adoctrinament es va portar a terme, per exemple, des de l'escola, des de l'educació, que va passar a mans de l'Església. Fixeu-vos, mireu, els mestres que havien recolzat públicament a la República van ser perseguits, empresonats i inclús afusellats. Les conseqüències demogràfiques fan referència al cost humà i a les conseqüències socials de la Guerra Civil Espanyola. Mireu, a les morts produïdes en el front, o sigui, en els soldats en combat, a les morts produïdes per als bombardejos indiscriminats sobre la població civil i a les morts produïdes per la fam i per les malalties derivades de la guerra, cal sumar també
els milers de morts que van haver a la rereguarda com a conseqüència de les repressions, de les represàlies. Mireu, Francisco Franco va dir: en una guerra es preferible una ocupación sistemática del territorio acompañada por una limpieza necesaria a una rápida derrota del enemigo que deje al país infectado de adversarios. Bueno, mireu, si el líder del bàndol sublevat feia aquestes declaracions, ja us podeu imaginar com va anar la cosa. En els dos bàndols de la guerra van haver assassinats indiscriminats amb afusellaments i bombardejos sobre la població civil. La diferència és molt important, nois, és que els assassinats en el bàndol nacional, en el bàndol sublevat, es van fer seguint les instruccions dels seus superiors. En canvi, els assassinats dels republicans els van fer els milicians en contra de les ordres del govern de la República. Per posar-vos un exemple, quan el govern de la República es va enterar que a Madrid s'estaven afusellant a polítics de la dreta que estaven presoners, els propis ministres es van presentar a les presons per aturar-ho. O, per exemple, un altre exemple, el cas del general Miaja, que era el jefe militar de Madrid, va ordenar que deixessin de produir-se aquests assassinats, però els milicians, aprofitant el trasllat de presoners, els van afusellar de camí cap a València. És el que coneixem com la massacre de Paracuellos. O, per exemple, un altre exemple, els afusellaments a les presons es van acabar quan l'anarquista Melchor Rodríguez va ser nomenat director de presons. I fixeu-vos que es va haver d'enfrontar als seus companys arriscant la seva pròpia vida. Bé, doncs en el bàndol nacional era tot el contrari. Per exemple, el general Mola va donar les següents instruccions. Va dir: hay que sembrar el terror y fusilar a todo aquel que apoye a la República abierta o secretamente. Fixeu-vos. O un altre exemple, el propi general Queipo de Llano, un dels líders del cop d'estat del 36, va animar els seus soldats, els soldats del bàndol nacional, a violar a les milicianes i a les dones dels milicians. Fixeu-vos, Queipo de Llano va dir: nuestros valientes legionarios irregulares han demostrado a los rojos cobardes lo que significa ser hombres de verdad y de paso también a sus mujeres. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres y no milicianos maricones. Bé, amb aquestes declaracions ja està dit tot, ja us ho podeu imaginar. A les massacres hem de sumar també els paseos, que eren el nom que rebien els afusellaments indiscriminats sense judici previ i les víctimes dels quals eren llançades a la cuneta de qualsevol carretera o en qualsevol fossa. A més, hi havia les txeques. Les txeques eren les presons, una mena de presons a la zona republicana on els milicians interrogaven i torturaven els sospitosos de ser del bàndol sublevats. Les txeques assassinaven també i torturaven de manera indiscriminada i per això el govern de la República les va dissoldre l'any 1937. Va haver un total de 296 camps de concentració franquistes en els quals es va portar a terme una neteja per eliminar a tots els adversaris polítics. En aquests camps, els presoners, rapats al zero i a cops de porra, eren obligats a formar un mínim de 3 vegades al dia, cantar El cara al sol i altres himnes franquistes i rendir honors a la bandera rojigualda, tot fent la salutació feixista amb el braç alçat.
On eren aquests camps? Doncs, per exemple, on jugava el Real Madrid, en el Viejo Chamartín, o inclús, per exemple, també en el camp de futbol on fins l'any 1966 va jugar l'Atlètic de Madrid, o també places de toros de la majoria de la localitat espanyoles, com per exemple la plaça de toros de les Vendes de Madrid, o inclús alguns edificis religiosos. Per tots aquests camps de concentració van circular més o menys entre 700.000 i 1 milió d'espanyols. Des dels primers dies de la guerra, la població civil dels dos bàndols va fugir del territori en el que es trobava per por de patir persecució a causa de les seves idees polítiques o de la seva condició social. Però penseu que en el transcurs de la guerra, la zona republicana va haver d'acollir els milers de refugiats que fugien de l'ocupació franquista. Per exemple, el setge de Madrid va comportar que al final de l'any 1936 milers de persones es desplacessin a Catalunya i a València. Cap al final de la guerra, persones de tota Espanya i milers de soldats en retirada es van concentrar a Catalunya per passar la frontera en direcció cap a França. Entre el 27 de gener i el 3 de febrer de 1939, aproximadament 500.000 d'espanyols van entrar a França. Per exemple, entre ells, el Lendakari basc o el president de la Generalitat, Lluís Companys. Una gran part dels refugiats van ser tancats en camps de concentració improvisats a França, per exemple, a la platja d'Argelers, al Rosselló. En pocs mesos, aproximadament la meitat d'aquests refugiats van tornar a Espanya, mentre que la resta van iniciar un exili penós, llarg i lamentable, del qual en parlarem en el proper vídeo dedicat al franquisme.